Quan agafem el transport públic i hi ha una incidència, és molt habitual consultar una aplicació mòbil per saber què ha passat i quines alternatives hi ha per arribar a la nostra destinació. Aquesta informació la podem aconseguir gràcies a empreses que analitzen, recullen i generen dades massives, o com es coneix tècnicament, Big Data. Vam vist fa uns anys la revolució digital i ara estem veient que comença la revolució de les dades. S'estan creant empreses que generen dades. Hi ha empreses que es dediquen a analitzar, a agregar diferents fonts de dades per extreure'n serveis o donar dades agregades i inferides a altres dades. I hi ha les empreses que estan executant aquests serveis intel·ligents. Tot això crea oportunitats a tota la cadena de valor de les dades. I això crea oportunitats, evidentment, per l'emprenedoria avui en dia. Aquesta evolució cap a la gestió de dades ha fet que des del Centre d'Excel·lència en Big Data de Barcelona s'organitzi el primer congrés sobre aquest sector a Catalunya. És una forma de posar en contacte tota la comunitat local que s'hi dedica. Barcelona i Catalunya ja tenen un gran ecosistema d'universitats, d'acceleradores i incubadores d'empresa, però el que nosaltres volem és potenciar-ho, accelerar el creixement perquè al final tothom se'n benefici i aquí crear un ecosistema potent d'atracció d'inversions, atracció de talent i que les empreses locals se'n puguin beneficiar. Gràcies a les dades massives i a l'ús que se'n fa, s'estan generant noves idees de negoci i nous perfils professionals que ja han començat a formar-se a les universitats mitjançant estudis específics.